una tradició amb més de 4 segles d'història. El meu cor, que és tot és teu. Pren lo que t'hi satisfeta. Mare, per l'amor de Déu, al metiu-me esta roseta. Ai, quan te vull, si no me canse de mirar-te i no tinc res que donar-te més que la vida i és teua. Allà les hores del morir, en quan no tinga veu, en tota la meua ànima diré: visca la Verge dels Desemparats! Visca! Visca la patrona de Torrent! Visca! Visca la reina de tots els clavaris! Visca! La Mare de Déu dels Desemparats és per a molts torrentins la figura sobre la que volquen la seva fe. Acompanyem alguns dels clavaris que enguany s'encarreguen de la seva custòdia. Com marca la tradició, la Verge passa d'una família a una altra al llarg de l'any. Cada 3 setmanes aproximadament es produeix este ritual. L'alegria i la música donen color a la celebració. Per Asterio de Miguel, un dels membres veterans de la cofradía, es tracta també d'una manera de mantener viva la memoria. El acto es un acto donde se hace recuerdo, una pequeña memoria de lo que ha sido la Virgen de los Desamparados, por qué se creó y cómo se creó la cofradía, más que nada para apoyo de los desamparados. Y en ella se hace una pequeña historia de todo el nombramiento de la cofradía. Y se va trasladando y se va rezando y siempre procurando y deseando el amparo de la Virgen. Al llarg de tot el trasllat, les mostres de fe són constants. La tradició sembla no entendre d'edats. Des dels més majors fins als més joves, tots participen. Javier destaca el que suposa la Mare de Déu per a ell. El clavari no és qualsevol, perquè molta gent vol ser i tal, i resulta que estem fent la fe, i s'anem passant la Verge i s'anem juntant famílies, amics i tot, i vas fent una harmonia, una alegria i se manté la tradició. La tradició ha tornat a reviure una vegada més, com porta fent des de fa 421 anys.